Volia que escoltés un moment perquè en la següent cançó m'agradaria que tots participéssim. I hi ha un moment a la cançó en el qual jo canto alguna cosa així com la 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 i m'agradaria... És this time? Doncs m'agradaria que m'acompanyéssiu dient un hey! O sigui, jo faria la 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 hey! La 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 hey! Vale, algo així. Després de cada la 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 hauríeu de fer aquest hey! Però amb més força, encara amb més força, eh? Així, així. Doncs molt bé. Cantaré un parell de cançons, espero que us agradi. Són molt conegudes, llavors, si voleu cantar-les, esteu benvinguts. Segona cançó, també podeu participar. Segur que la coneixeu, és Let Me Tell You Boogie, el Jackson 5. Thank you.
Gràcies. Que ara tinc tot això dels vostres fills.